Y hoy vamos a hablar de los custom post types, tipos de contenidos personalizados, ¿vale? A WordPress, de sèrie, ja en venen molts de tipus de continguts personalitzats. Les entrades, els posts, és un custom post type. Les pàgines ja és un tipus de contingut. Les juntos, les revisions, el menú, ¿vale? I després tenim els custom post types, els que podem crear nosaltres, ¿vale? Per què serveix un custom post type? Pues serveix per personalitzar i ampliar les funcions de la web, per estructurar el contingut d'una forma més organitzada de cara al SEO, de cara a tot que estigui més organitzat. Podem crear taxonomies o categories per aquella custom post type en concret i no compartir-les amb altres. ¿Vale? Podem afegir camps que no afecten a les entrades o pàgines. Cada custom post type pot tenir diferents camps i les entrades pot tindre uns altres camps. ¿Vale? El que he dit abans, ser de forma específica pel custom post type i mostrar el custom post type d'una forma diferent. No és el mateix una entrada del blog que una recepta de cuina o que recepta de cuina o un viatge o... ¿Vale? Poden ser diferents. Quan tenim que crear un custom post type? Quan algun contingut no encaixa en entrades. Les entrades són per fer entrades, per fer blog. Per exemple, receptes. ¿Vale? Cuando tu contenido está sujeto a una cronología, por ejemplo, directorio de receptas. Directorio de receptas no dona igual la data quan es va publicar. No importa. El blog sí que importa. Quan les categories i les etiquetes no et serveixen per agrupar aquest contingut. Vols un altre tipus d'agrupacions. Quan necessites camps addicionals, per exemple, temps de cocció, ingredients, preparació, ¿vale? Camps addicionals. Quan vols mostrar el contingut d'una manera diferent, ¿vale? El d'entrades o el de pàgines. Eviteu sempre l'ús de temes que porten custom post types integrats. Aquests de... Bueno, no diré marques, però hi ha temes... El mejor tema para recetas. Ese. El mejor tema para recetas. No ho feu servir, això. Perquè si algun dia teniu que canviar de tema, perdeu aquests custom post types. Les avantatges. Es poden crear taxonomies que només fan servir cells custom post types. ¿Vale? El filtratge de datos serà més còmode i més fàcil. Per a l'usuari final, el contingut serà més entendible, més fàcil de veure, perquè tot estarà més ben organitzat. I la visualització, doncs, serà diferent a les entrades o els posts. Exemples de custom post types que podem fer. Doncs, productes, és un que ja ve amb WooCommerce, però seria un custom post type. A vegades no necessites una botiga online. Només vol mostrar els productes. Doncs potser podries fer un custom post type amb imatge, descripció i ja està. Perquè el client només vol això. No vol que puguin comprar amb un custom post type. Sí, com a catàleg. Tutorials, podcast, portfolio, receptes, events, testimonis. Testimonis el fa servir molt. Cupons, cursos. Per exemple, les típiques ressenyes que tens a la web. Això, sí. I et crees un custom post type on vas ficant opinions. Això que vol dir testimonis? Sí. Una paraula. Vas descol·locat. Ara anem a per lo xulo. Com es crea un custom post type? Vale? Direm del més complicat al més fàcil. Primer, manualment. Manualment es pot fer, ¿vale? És simplement añadir unes línies de codi al functions.php. Amb aquestes petites línies ja tindríem un custom post type creat. No és res d'altre món. Recordeu-vos sempre de no ficar-ho al tema original. Feu un tema fill per no perdre quan actualitzeu. ¿Vale? Això seria un altre meetup per la web, això, ¿vale?
usant eines com GeneratePre, GeneratWP.com. Aquí a GeneratWP.com és molt senzill. Però tu li dius quin custom post type vols, quin nom vols que tingui, com vols que es digui, no sé què, no sé quan, no sé què, no sé quan, i et crea el codi. Crea el codi i aquest codi ho pots ficar al funcions PHP. Vale? Aquesta seria una altra opció, que veia que ho l'esteu apuntant tots. Aquesta ja és medio. Aquesta ja és medio. Aquesta és una meravella. Només té coses. Taxonomies i té més coses sí, de forma gratuïta. Sí, sí, té molta xitxa i et dona el codi ja fet. Això té alguna cosa amb un tema que també és generar té alguna cosa? No. És que em sona... Dius el GeneratePress, sí. Generate... És com l'altre, és l'altre que també va molt. És un tema. GeneratePress és un tema. Sí, sí, és un tema. No, no té a veure. No, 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 això és per generar custom post types, taxonomies, categories, et crea el codi. No tens que pensar. I la més senzilla, fent servir plugins. Vale? Aquesta seria la més senzilla de totes. I la menys recomanable. I de, sí. Sí. Però bueno, hi ha plugins que estan bé. Hi ha plugins que estan bé. I si ho estàs començant o d'això, doncs està bé. Sí, sí, sí. Està bé. N'hi ha molts. Vale? Avui farem una prova amb el segon, custom post type UI. Vale? I veureu que és molt senzillet. Alguna pregunta fins aquí? No? Cap? Ara farem alguna prova amb el plugin aquest i amb el generator WP aquest. I aprofito. Fico aquí. No lo tengo abierto. Vale. Ahí llega. Per fer-ho aquí, amb aquest generatorwp.com, anireu a PostType Generator, vale? I és anar seguint els passos. Hola! Ha agafat una cadira d'aquí, sisplau. Merci. Vas seguint els passos, anar ficant tot el que et demanen, les etiquetes, les pots canviar el nom. Si ho arribo a saber tardes tan poc, t'espero, tio. No em cargava el mapa. No m'has enviat. Mira que anava a tope i dic, hòstia, no, arribar, no em cargava el mapa. Va, després et passo al PowerPoint, perquè vale. Ho veguis. Vas afegint, modificant tots els valors que et dona. Vale? Per exemple, el Add New serà aquell que quan vas a ficar una entrada que fica Añadir entrada. Pues aquí podries ficar Añadir receta. I et sortiria Añadir receta. Vas fent tot i quan ho tens, o actualitzes el codi i ja tenim el codi que tenim que ficar al functions PHP per poder crear un custom post type nou. Vale? Vaig a fer, per exemple, custom post type, el nom, menu name, post type general. O deixem així, va, fem així tal qual i el copio a la web que tinc. A lo heavy. Apariencia editor. Oh, ¿dónde estás? Ahora bueno, cambiar de eso. Antes estaba aquí, ¿no? Lo para función PHP. Sí. Podías ponerla por aquí y ahora no. ¿Quieres instalar? Lo tienes a dalt. A una dalt. Si no, canvia un film més vell i et sortiria igual. El film d'estat. És que el film nou és que tens l'últim. El que té ja el full site editing i a mi em destrempa moltíssim. Sí, perquè surt l'editor això a la beta i... Prova aquest que diu ell, l'any passat també. El del 2022. Sí, o descarrega't el del 2022. O fiquem a l'astre, no? A l'astre ho llevarà com jo també pillarà.
Si el vas a escalastre, igual et surt, et salta el del editor i tota la història perquè posi... Jo crec que no, I ja està... Aquí, editor d'arxivos de tema, ja està. Aquest, editor d'arxivos de tema. Sí, sí. Crec que no sé què collons està fotent els automàtics, tio, que m'estan liant part amb el que volen competir amb Wix i tota aquesta feina. El seu seria fer un... Un tema fill, eh? Anem a fer-ho heavy, que no veig tampoc ahir, la veus d'aquí. És una web que tens d'aquí de... Trinxera Dev. Què? No t'agrada Trinxera Dev? Ah, vale. Sí, aquí no es tindria que fer així. Com te falti un punt i coma, l'has cagat. Anem a veure si no la caguem, va. Perquè ja no pots accedir al... Anem a veure si no la caguem. En directe i en vivo. Ai, ai, ai. Ai, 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 que ara la caguem. No, però l'avantatge que té això és que si el codi que et dona és, no li falta res. És perfecte. Sí, està molt mal. Perquè ara tu pots deixar un punt i coma en PHP, deixes un punt i coma i ja l'has cagat. Ja està, ja el tenim aquí. Veieu que surt? Costa una mica que ho veieu perquè sí, ho sento que no m'ha funcionat sí, el projector. Sí. Entrades, post-types, medios, pàgines, aquest és nou. El que hem de crear ara. I amb les seves categories i tot. En tot, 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 tot. Tenim tot. Això imagineu-vos que podia ser receptes. Uh-huh. O testimonis. O com ho has fet. Però... Canvia el nom de post-types, ells van molt avançats, però jo no. Quin codi estàs enxufant un PHP? L'hem fet amb Generate WP. Per què genera un PHP? Crec que sí que és PHP, no? Sí. Per què no ho posem amb un codi snippet? Sí, també, eh? Sí, sí, seria el seu. Feu funcions o no? O fer un tema fill. Jo entro dintre l'FTP i si no funciona, doncs entro per FTP i ho canvio i ja està, l'esborro s'acaba. Si canvies l'arxiu i ja està. Sí. O fas una còpia i... Sí, això seria el seu. O fer un code snippet o fer un tema fill. Què és un custom post type? És un sistema d'entrades que tu crees? Perdoneu, eh? Podria dir que si és un contingut personalitzat, té. Això mateix. Digue-li entrades, digue-li tutorials, digue-li el que ella ha dit al... Conceptes. Digue-li conceptes, receptes, testimonis, el que sigui. Llavors, testimonis, receptes, productes, inclús productes, hem dit abans. Si no vols muntar un e-commerce, fas productes. Ahí està. Per exemple, un client que et diu, jo vull un catàleg de productes, però no vull vendre ni vull res. Però puc fer un custom post-type. Quan algú e-commerce et deixa l'opció que no. No sé, donar-hi la volta, però el WooCommerce, clar, pesa molt perquè té molta història, té molta... O testimonis, o tutorials, o els documents aquests que vas dir tu a l'últim d'això. L'estic fent amb custom post-type. Vale. Però llavors que has fet un custom post-type, a quina web aquesta? O... A la meva, he fet una web, un custom post-type a la meva. I has fet el manual? I tinc un custom post-type que és manuals, i allà vaig afegint manuals. Vale. Poder pots connectar un plugin de que connecti amb Stripe i tu fas una venda de lo que sigui molt més senzilla que WooCommerce. Hi ha plugins molt senzills. I hem vist que és molt bo per tema SEO, perquè tenen la URL molt bé. O sigui, en el cas de manual seria el domini, barra, manuals, barra, el manual que sigui. Tu li marques la URL. Sí, tu li pots marcar. Això és fantàstic. Sí. Clar. I no tens que estar jugant amb entrades. Que estaves, que no era el back, no era el dashboard, estàs com una altra web, que és una web que genera codi. Aquesta, Generate WP. És free? Sí. Sí. Aquí tens per generar... És free, també hi ha free, però bueno, hi ha bastant de cosa. El post type el pots generar amb aquest botó d'aquí. Aquest d'aquí? Vale. És a dir, tu entres en aquesta web, bueno, això em passaràs al port, sí. Com ho deus dir, no? Sí. Llavors tu has anat construint com una mena de camps, no? Vas seguint aquí totes les opcions que tens, pots anar omplint les opcions que tens, el nom, li pots canviar el nom, li pots canviar... Veus aquí el nom? Perdona, aquí. I ficaria receptes. Recetes. Pots anar canviant el nom, pots anar canviant les etiquetes. Añadir nueva recepta. Añadir nueva receta. I ara, si actualitzes el codi, aquest codi ha canviat. I aquest codi l'enxufes al PHP de... Veus que aquí ja fica... on ho fica? Receta. Mira, aquí, recetes. Si jo ara aquest codi el copio, i faig el que he fet abans de Heavy aquí, a lo bestia. On està?
Sí, sí, m'aixecaré el vell. Agafaré tot el vell, conxo el nou, actualitzo i ara aquí al costat, en compte de sortir post-types, sortirà receptes. Això ho has enganxat a apariència? Sí, al funcions. Sí, funcions sí, faig bé. No, però el que diu ell, agafes un plugin de snippets, i llavors no és tan perillós. És a dir, diguéssim... Ui, no m'ha canviat, eh? Igual no has canviat això, has canviat una altra cosa. Igual, eh? Plugins de snippets No. Allà hi ha una receta, mira, això sí que ho ha canviat. Però no ha canviat aquest d'aquí. Tu has canviat una altra cadena de dins. Sí. No sé quina, eh? Una altra. Aquest sí que l'he canviat. Añadir una nova receta. I el títol d'aquest del post-types li pots posar el que et doni l'altre. Sí, no sé on estarà ben bé. Una icona també li pots canviar, una icona que tu vulguis. Vale, està bé això. Sí, està molt bé. Lo seu és el que diuen per aquí. No ho fiques aquí on jo l'he ficat. Això ho he fet perquè és el més ràpid. Lo seu és code snippets o un tema fill. Un tema fill i ficar-la allà. Saps què és un tema fill? Sí, sí. Sí? Perquè si no, quan actualitzes el tema, se te'n va la merda. El snippets és amb un BP snippets, és un altre plugin, no? Sí, o code snippet, també hi ha plugin code snippet, hi ha diversos. Pots posar codi. Vale. Jo sempre poso... I el CSS a la plantilla. El CSS, va. Que són les dues parts que toco. Quan has de tocar estils, ho poso el CSS i quan has de posar PHS, que caiguin coses, intento de no tocar el Functions perquè... Sí, quan has de ficar el codi d'Analytics i totes aquestes merdes amb codi snippet. També hem vist que hi ha la possibilitat de fer-ho amb plugins. Jo ja el tinc instal·lat aquí, vale? Que és aquest plugin, l'activo. Vale? I ja em surt aquí Custom Post Type UI. I puc afegir nou tipus de contingut. I és el mateix, anar seguint els passos, eh? O sigui, és dir, l'eslug, la URL, pues, recetes. Però és preferible un que l'altre, perquè això serà més fàcil. El plugin és més fàcil. Comença el plugin, quan et sentis còmode, fas servir codi. I quan et sentis més còmode, el faràs a codi a mà. Clar, no, si ho havia fet, tu tindràs el codi guardat i quan s'hauràs de canviar totes les cadenes d'adaptar-ho al que tu vulguis. Ah, ahí está. I serà molt més net, un codi més net, més refetes. Ràpid, més eficient. No, sense plugin. Sí, aquest refeta. Però bueno, és el que diu ell. Primer comences amb un fàcil. Jo vaig fer a mà, però vaig fer un curs i vaig fer... Veieu, aquí m'ha demanat això. Això per obligatori. La UR, la SLUC, nom plural i nom singular, obligatori. I a partir d'aquí tot és opcional. Puc fer una descripció, puc fer el nom pel menú, el que sortirà aquí al costat. Puc fer añadir nueva receta. Añadir nuevo elemento, editar ítem, editar receta. Tot això són les etiquetes que després es veuran. Si les deixem de sèrie, doncs ficarà el que ell vulgui. I jo añado tipus de contenido, en teoria, tindria que sortir ja per aquí. Aquí està, Coitol. Quin plugin era aquest? Custom Post Type UI. Sí, jo és de l'interfeça. Sí, podria ser. I tu, dins d'aquest plugin, de l'altra manera que ho estàs encenent, és sense plugin. Clar. O sigui, directament el poses a les snippets i ja et fa això. Això no m'entén. És el que tens la web aquella que tenia el codi. És que la que facis dos cops, és el que t'equivoques. És que no et deixen, no et deixen, no et deixen. Sí, sabràs, sí. Sí, sabràs. Pots fer el que vulguis. Però bé, això també està bé. Però bé, és el que diu ell, eh? Ell té molta raó. Començar amb això, quan te sentis tu bé, anar escalant. Què passa aquí? Veieu que surt un pinxo? Aquest pinxo, si vaig cap aquí baix, hi ha un lloc que fica quin... que abans ho he vist. Quina icona vols ficar-li? On estàs? Ho he vist, eh? No, és de WordPress. Posició del menú, també et deixa ficar. Icona. Elegir icona.